tindrem a l'Opau de Pons. A priori era a les 10, si no m'equivoco, l'entrevista, però l'hem avançat pels motius que siguin. I Marc, tindrem a l'Opau de Pons, ho anàvem anunciant al llarg d'aquesta setmana i ha arribat el dia, així que nosaltres dos que tenim el plaer de presentar a l'Opau de Pons, que no sé si el tindrem, ja tenim imatge en directe. Com anem? Benvingut, què tal estàs? Els jugadors de les maquinetes. Què, tu li fots o no les maquinetes? No, jo era més d'anar a jugar a futbol al carrer i aquestes coses. Ni a la Game Boy, ni a res? Cadascú s'entretén amb el que s'entretén, Només faltaria. Sí. A la Game Boy sí que jugava. Veus? Tothom... També, clar. Tothom al seu passat de jovenet, la Game Boy o el que sigui, o al final les màquines de Marcianitos també eren videojocs, Sí, no. Eren el preàmbul una miqueta. I tant, a la PlayStation, Sí. El joc de les motos, la comèdia aquesta. Ara, jo quan vaig tindre certa edat ho vaig deixar estar perquè vosaltres persistiu. Sí, nosaltres persistim i, bueno, ara de fet molta gent persisteix, molta gent. No, està de moda. Sí. Totalment. Doncs nosaltres que, tot i que ja l'hem fet petar una mica aquí, comencem amb l'entrevista. Per a la gent que no et conegui, qui és l'Opau de Pons? L'Opau de Pons, soc jo, em dic Pau i soc de Pons, no hi ha cap més secret. No, això de vegades s'ha de dir, perquè hi ha gent que se'l canvia el nom. El Sergio Dalma, per exemple, no se'n diu de Sergio Dalma, es diu Josep Capdevila. Jo no, jo em dic Pau i soc de Pons. En aquest sentit, ho soc franc. I em dedico a fer, a part de moltes coses, la gent em coneix per aquestes cançonetes que faig, que fins ara havia fet versions de cançons conegudes amb lletres amb cachondeo, com fotia abans la trinca, però ara faig cançons més pròpies. Però bueno, aquí a Lleida la gent em coneixen per la comèdia aquella de la Màvia Saló. Sí. Si t'he de ser franc. I, bueno, Pau, explica'ns una mica en què estàs treballant ara. En quins projectes estàs fent, què tens en ment aquests pròxims setmanes, mesos... Ara a l'estiu ha cremat tot, perquè és època de festes majors i es tracta de voltar pel país de festa en festa, fotent-li canya al tema, i a més, ara que he tret un disc, la intenció és anar presentant per aquests mons de Déu, com aquell que diu. Això t'anava a dir... Perdona, anaves a dir alguna cosa? No, dis. Doncs això t'anava a dir, introdueix-nos una mica com podem consumir les teves cançons, des d'on et podem veure, YouTube, plataformes, o si vas fent... Això que se'n diu ara les plataformes digitals, a totes soc. Les cançons aquestes a l'Spotify, al YouTube, a l'Instagram també cada dia penjo comèdia d'aquesta, i han acabat disc físic també, fins i tot. I per la ràdio també et tenim, no? Perquè jo per la ràdio sí que t'he sentit més d'un cop. Sí, senyor. A més, això és una exclusiva que us dono a vosaltres. Hòstia, agafeu-vos fora. Apunteu bé, ara pareu bé. A partir d'aquest mes de setembre tornaré a ser a la ràdio a RAC 105 al programa matinal. Doncs apuntat, queda. Un parell de seccions setmanals, una cançó setmanal i alguna altra cosa que farem per allà. Per tant, gent de la Lliga Game of Legends japonès, que teniu l'exclusiva del dia. De l'any. Sí, a partir de setembre, si té RAC 105, cada matí, allí l'Opau de Pons donant-ho tot, alegrant una mica els matins, que la veritat que fa falta energia. D'això es tracta. Però vosaltres, com que us heu passat tota la nit jugant, a aquella hora dormiu. No dormiu a aquella hora? Depèn. Hi ha dies que sí, hi ha dies que no, depèn les obligacions. És que jo em sembla que tinc més preguntes i dubtes d'això que feu vosaltres que del que feia. Doncs endavant. És molt convencional i molt poc, la gent ja ho coneix. Però jo estic interessat amb el tema aquest de la lliga de e-games i tot això. A veure, com funciona això? Vosaltres, on està una lliga aquí, que jugueu els uns contra els altres, de casa estant, i quin joc és aquest? A veure, per situar-me jo. Que és de Marcianitos, de matar o què? Tu mateix, Marc, tu mateix, que t'acabes de graduar, va, dona't el pla. Sí, doncs nosaltres tenim... Realment, el que més fem són dos jocs.
Un és el League of Legends, que és el més conegut, perquè m'entenguis, el que ho ha rebentat tot, el que ha fet que ara mateix estiguem jo i el Melo aquí i tots els que estan darrere càmeres, perquè he jugat tanta gent que es pot, sí, es pot comparar al futbol, jo crec, sobretot, potser no a una final d'Eurocopa i tal, però ara mateix un bon partit de League of Legends potser el mira més que un Barça-Eibar. Sí. Més Si gent, remen, perquè... si remenen calés, Sí, molts calés, la veritat. Sí, sí. Collons, així poder... Interessa el tema, eh? Sí, sí. Clar, potser al final acabes jugant a maquinetes. Sí. Ja ho veus. Sí, perquè de Com que dona la vida. futbol arriben 4, Maquinetes, hi ha tants equips que... Exacte. Per Que es pot viure jugar a futbol m'he cagat en ganes de ser una mica bo, has d'estar fort i tal. Això, a la que t'hi... A veure, això jo no dic que no hagis de ser bo, però a la que t'hi poses, vull dir, qualsevol, a priori qualsevol, si hi posa hores, pot arribar a triomfar, com aquell que diu. Que ara ens ho haurem de plantejar. Ara amb la pandèmia, a més, és un esport d'aquests que... Un esport, en diu esport, no? Sí. És polèmic, és polèmic. És polèmica, Això és pitjor que el bar, això és pitjor que el bar, la veritat. Sí. Perquè... En temps de pandèmia, això és l'ideal. Des de l'habitació... Sí, però també hi ha molta gent que fa música a través de Twitch des de temps de pandèmia. Vull dir, els canals catalans que més tiren fan música i la veritat és que s'hi passen hores. Però si t'hi vols guanyar una mica la vida amb això de la música, el que vols és fer concerts i actuacions, i les actuacions de casa malament. Què et volia dir? Et sentim una mica tallat. Se t'ha tallat, Pau. Hauries de repetir. Ara ja no. No em veig? Et veus, però et sentim així una mica... Pixelat. Collons. Això és que... Pons. Podeu fer la bateria. Vale, ara sí. Ara et sentim bé. Sí, molt millor ara. A mi el que m'interessa de tot plegat és que ho feu en català. Aquesta lliga funciona en català, la qual cosa no fa més que demostrar que aquesta llengua nostra és apta per qualsevol àmbit de la vida quotidiana. També per l'oci i pels jocs aquests de les maquinetes que li hem dit avui. Sí. Per tant, això us encoratjo a seguir endavant, perquè és un exemple per tota la gent jove. A veure, en català es pot fer tot. Som els primers, no ho fa ningú més, llavors, doncs, vulguis o no, el projecte és emocionant sobretot perquè ningú havia cregut, i és cert que el món ja fa anys que es mou. En castellà, doncs, està bastant comercialitzat, hi ha molt bon nivell tant de comentaristes com de jugadors com d'organitzacions que van darrere, i aquí a Catalunya teníem aquest buit i, bueno, doncs estem fent l'aposta i a veure si entre tots una mica també els que valoren això que ho fem en català, doncs anem creixent a poc a poc. Jo, per part meva, us encoratjo a continuar i us dono l'enhorabona, soldeu. I us volia dir una cosa, perquè avui, quan s'han assabentat que em feu aquesta entrevista, hi ha una gent de Pons, uns de Pons, que també participen a la lliga. Sí, i tant. Sí. Són un show, que bueno. Sí. Perquè es veu que els patrocina un kebab de Lleida que els paguen amb patates fregides. Pot ser això? Tot, sí, 100%. Verídic. Jo els conec des de petits i ja apuntaven maneres. Veig que encara està al mundillo aquest. Això de que apunten maneres van últims, crec, a la Lliga, però van fent. Sí. Bueno, apuntaven maneres jo ja m'entenc. Sí. No. El fet d'anar últims no fa més que confirmar-me aquest apuntar maneres que us deia jo. Les maneres que dius tu són les que fan molt bé, perquè la veritat que a les entrevistes van líders. Vull dir, perquè cada dia improvisen alguna cosa, emuladors de veu, l'altre dia van ficar el capità de l'equip que guanya l'altra lliga, doncs com si parlés d'ells, disfressats, han sortit de totes les maneres. I a Pons, l'aire corre així una mica raro. Bé, quan es va començar tot el tema de YouTube, podeu fer 20 anys endarrere, no ho sé, ells van ser els primers a penjar vídeos ja, imagina't. I de què penjaven vídeos a Pons si no hi ha res? De què? Ara què t'ha passat? Mellow, de què ve? De què ve el nom de Mellow? Quin dia és lo sant? Quin dia és sant? Avui, el 29 de febrer. La veritat és que és una llarga història. No sé com explicar-ho ara. Però no, de quins... A Pons són pocs, però bons. A Pons, pocs i bons. Això que quedi clar d'entrada. Sí, tampoc vull que me cancel·lin a Pons, I menys tu mateix. No.
Mai saps on pots acabar i necessita amics. Exacte. A Pons pensa que hi ha riu. Hi ha un riu que baixa una mica freda, vull dir, vigila que no acaba a dintre. Vale, Marc, Pau, i una cosa que t'anava a dir, a veure, tu no sé si ho recordes, però bueno, abans aquí... Bueno, jo soc de Tarragona. I Bon país. a Santa Tecla, quan feien la festa flaix i tal, organitzava pizzaboscos. I anàveu a sopar al restaurant, vale? Jo porto treballant allí 4 anys i tal. Bueno, van vindre amb RAC 105. Amb RAC 105, correcte. I ens vas fer una cançoneta per pizzaboscos. T'atreveixes a fer alguna cançoneta per GameSports? Potser ni te'n recordes. Una cançoneta no, vas dir quatre estrofes allí mal fetes, així que si vols fer una per GameSports, jo et convido, fem un clip i així també el publicarem a les xarxes i ja d'aquesta manera despedim l'entrevista, que jo crec que ha estat molt bé, guitarreta aquí preparada. Ja està preparadíssima. Sempre la tinc a mà, Sempre, no? Ben fet. Us pago així, amb espècies, i ara també vosaltres us pago l'amabilitat i l'atenció que heu tingut cap a mi i el fet d'haver-me convidat amb una cançoneta també, va? Som-hi. I perquè m'heu caigut bé. Clar que sí. Jugant a les maquinetes, al veu que ara hi ha força ambient, gràcies a la Lliga Catalana Omniumponent. I és que sou uns cracs, us ho passeu la mar de bé. Em sembla que aquest estiu també m'hi aficionaré. Olé. I moltes gràcies per demostrar que en aquesta vida es pot fer tot. Es pot fer tot en català. Bravo. Increïble, la veritat. Digues. No, que moltes gràcies per haver estat amb mi i que endavant les atxes, Totalment. Marc ens acaba de demostrar que té més poder d'improvisació que nosaltres mateixos, la veritat. La veritat que sí, que vosaltres sou els comentaristes del Sí, combat. som més companys, però jo i ell som els que portem des del principi, els que portem més temps i... Els càsters. Exacte. Que han anat tot això en català i càsters mai. Per això, comentaristes, diguem-li així, narradors. Sí. Sou l'Ibai d'aquí a la Terra. Bueno, a veure... En procés. Sí, exacte. Bueno, feu el mateix. Sí, això sí. Jo, per la part que em toca, molt content i agraït, i sempre que es pugui difondre coses d'aquestes, ja podeu comptar amb mi, Doncs esperem tenir-te en un futur. Nosaltres que, ens despedim del Lopau de Pons, que el podeu trobar a les xarxes així mateix, amb Lopau de Pons. Ens ha comentat també que tindrem en festes majors, així que nosaltres... I el nou disc. Exacte. Sí, senyor. Veig que heu estat al cas, I tant. Només faltaria tenir-te aquí i no estar al cas. Bueno, moltes gràcies, Pau. Molt bon divendres, a veure aquests cubates com van i ens tornem a veure per aquí al canal o per on siguin algun esdeveniment d'aquí poc segur. Al canal Segarra Garrigues. Doncs apuntem-ho. També. Moltes gràcies. Un plaer, Pau. Adéu. Ens veiem. Adéu.